Sobretot, com dic, ha sigut il·lusionant durant aquests 5 anys. Plantejar-ho, lluitar-ho, intentar fer aquest espai obert a tot el món que crec que hem fet durant aquests 5 anys i així amb la sensació que potser podríem haver donat més, que se mos han acabat les piles, bàsicament, i ja hem de canviar d'etapa, però que hem aconseguit gràcies a que la Junta ha fet molt per a obrir l'espai i a la nostra voluntat i al nostre esforç hem fet que aquest espai que és el CIM se transformarà en una casa de cultura durant almenys un temps per al barri, que crec que és el que necessita. Hem fet música en directe totes les setmanes, hem fet les jams de riures, com dic, un espai únic a tot l'estat d'obertura LGTBIQ, hem fet presentacions de llibres, hem fet concerts en directe, hem fet activitats pro-Palestina, pro-el Sàhara, hem fet de tot. Activitats per a universitaris, activitats de la Universitat de València, com el Tastallengües, de tot. Jo crec que, com dic, és un espai que necessitava el barri i que jo crec que ens ha fet donar-nos compte de la necessitat de tindre aquest perfil d'espais. Perquè un xicotet poble com és com és Benimaclet, amb 30.000 habitants, però que no deixa de ser un poble, necessita tindre espais on la cultura se pugui transmetre i gaudir. Per desgràcia no el tenim, no és tan fàcil. Tot ha de dependre de la iniciativa privada. I tindre espais com el CIM, com el musical durant els anys que ho he tingut jo, que ho ha pogut obrir i ho ha pogut oferir, o com n'hi ha altres al barri que també ho fan, com dic, com la repartidora que ho fa també, crec que és una cosa necessària i que fa falta que continuï. Espero que el proper concessionari ho faci millor que jo.